El Club Futbol Sala Molins 99 necessitava guanyar i ho va fer, sortint de la zona de descens abans d'arribar al Nadal. Bueno, ha hagut un partit en general bastant bo, entret els 40 minuts. Sí que ha hagut algun momentet, nosaltres a mitja pista que ens ha costat, estàvem fent un pas enrere com si no acabéssim d'anar i allà ens han fet mal. Sense anar més lluny han remuntat el partit, d'un 0 a l'1-2 amb jugades a mig camp, d'estar una miqueta més de pas. Després hem corregut, hem tingut uns minuts de que finalitzàvem bé i al final de 5 hem acabat guanyant el partit. L'equip entrenat per Àlex Bautista va ser millor. Una contra culminada per Àlex Sánchez Ajo significava el primer gol. Poc després, empatava Sergio Martínez. La primera part va ser igualada i, de fet, els de la terra ferma es van posar per davant. Però el Molins no estava disposat a cedir cap punt i Bruno va aparèixer per fer el golaç de la tarda. En la segona part, amb una gran concentració i efectivitat en les jugades d'estratègia, el Club Futbol Sala Molins 99 es va fer mal partit. Sánchez Ajo va fer, amb un gran xut, el 3-2. I el mateix Ajo va fer el 4-2, certificant el seu hat-trick. Estic molt content, més per l'equip, perquè, joder, prefereixo guanyar el partit abans que qualsevol cosa, però sí, 3 gols per ajudar sempre van bé. En una jugada amb falta d'atenció defensiva i el rival jugant de 5, els visitants van retallar distàncies. Però aquesta vegada sí, el Molins va saber treballar amb un marcador ajustat. Els locals van saber defensar molt bé el joc de 5 i Sergi Areny, Ivan Rodríguez i Karim Benaliti van marcar porteria buida. Sí, bueno, tu ho has dit, el mateix treball. Portem treballant un mes i mig, igual de fort, igual d'intensitat, anant a tot, i ens trobàvem en que una part molt bona i una molt dolenta. I la part dolenta acabava passant més. Acabàvem perdent partits que guanyàvem de 2-3 gols. Avui s'ha currat, hem seguit, com hem fet sempre, la diferència, que avui s'han acabat les jugades dins. 3 punts necessaris, lluitats i merescuts per un Molins que va trencar la mala dinàmica.